No hi haurà una possibilitat real si no hi ha aquest canvi d'actitud. I si això no es materialitza. I no estic fent campanya, perquè no estic fent un tema de Convergència i Unió, és un tema de com actua la política catalana en el conjunt d'institucions espanyoles. Com actua? És aquell plantejament, a vegades dit pel president Pujol, diu, no fiem. Ja no fiem. Ja no fiem. Compte, perquè algú pot pensar que estem sobreactuant, que això forma estrictament part d'un procés de tàctica electoral i per entendre'ns estrictament pensant en una dinàmica de vots, no? Poden considerar fins i tot que ens tenen la mesura presa. Poden considerar, bueno, sí, ara aquests fan això, però a l'hora de la veritat ja tornaran, són aquests de Convergència i Unió, són aquells responsables que sempre hi seran, etc. No? Bé, probablement passa, ho escrivia, em sembla que era ahir o abans d'ahir, el Francesc Marc Álvaro, diu, escolta'm, amb les, dic entre cometes, amb les amenaces que es plantegen tot sovint des de Catalunya, el conjunt de la política espanyola no s'alarma gaire. Bueno, no s'alarma gaire. Però el que està passant darrerament és que potser no s'alarmen gaire en públic, però en privat comencen a pensar que això no és només una foguerada. Això no és només una foguerada. I m'atreveixo a dir que probablement el que és més evident de que això no és una foguerada és quan sent partíceps, com vam ser en el seu moment, del procés d'elaboració de la Constitució, en la darrera votació de la reforma de la Constitució, per tal i com es va plantejar, i perquè era una agressió a les competències del govern de Catalunya, fem quelcom que probablement en l'esquema de Convergència i Unió era impensable. A part d'una intervenció molt dura, que m'hi referiré ara, al dir, escolta, no podem participar d'això, no participem, però és que a més anunciem que allò que des de l'any 78 ens n'hem sentit part, perquè en vam formar part, perquè vam ajudar a ser-hi, sapigueu que ara això s'ha trencat. Aquest plantejament és el que, en clau estrictament de política espanyola, diuen, ostres, compte. Alguns ho miren així. Quan a la intervenció diem, escolteu, i sigueu conscients que aquí, de forma potser una mica inevitable, però no ens fa por reconèixer-ho, s'està a punt de dibuixar un xoc de trens. Un xoc de trens. Fixeu-vos a vegades la cortesa de mira, quan apareix, amb aquest plantejament de xoc de trens, apareix algú encara amb una plantilla obsoleta, pensant-se que som els de sempre, diu, bueno, sí, un xoc de trens, Pedro J. Ramírez, sense anar més lluny, diu, sí, bueno, xoc de trens, diu, bueno, pero en este choque de trenes lo que esperamos es que descarrile Convergència i Unió. Clar, però ja no dic ser curt de mires, és actuar una mica molt amb la plantilla antiga, perquè si amb un xoc de trens no surt tothom mal parat, vol dir que no s'entén res. I el que els hem de poder transmetre, que té molt a veure amb l'actitud amb la que actuem, és que en el xoc de trens, que no el defugirem, perquè si hi ha por en el conflicte sempre perdrem, que en el xoc de trens surt mal parat una mica tothom. I aquest missatge l'hem de plantejar, per entendre'ns, amb aquesta claredat. Perdoneu, deia el què, el com que és jurídic, el com que és polític, el com que és en gran part d'actitud, el què, us ho he dit, assimilable al concert, i jo crec que això poc o molt ho defineix molt tot, i el per què, que potser hauria d'haver començat per aquí, però és que jo tendeixo a pensar que és que el gran èxit que hi ha d'aquest plantejament, que repeteixo, no ha de ser patrimoni d'en Mas, ni d'en Mora, ni de l'Oriol, ni de Convergència i Unió, sinó del conjunt del país, el gran èxit és que això no cal explicar-ho gaire. Ja us he dit abans que en relació a les publicacions de les balances, compte que d'aquí a un parell de mesos començarà un joc d'intoxicació molt important en relació, ja veremos quién es solidario i quién no es solidario. Ens apareixen balances realment molt curioses. Molt em temo per això que el per què ja en el conjunt del país està molt solidificat. No cal entretenir-s'hi massa. Sens dubte hi haurà una certa acció contrària. Sens dubte també és veritat, i m'atreveixo a dir, que la crisi econòmica no ha tingut cap bondat, però sí que ha estat una oportunitat per donar a entendre que el greuge fiscal i que la necessitat del pacte encara és més urgent. Quan les vaques són grasses i n'hi ha una mica per tothom, no passa res, no? Però quan són magres i a vegades se't queda una mica cara de tonto veient que ets cornut i pagar el beure, doncs no. Que en aquest sentit, el per què, que jo crec que es fa molt evident, es pot simplificar amb algunes coses.
Quan el Duran planteja això, escolteu, el per què? Doncs mireu, perquè la solidaritat ha de tenir un límit en el temps i en la quantitat. Per què? Per autogovern. Perquè no hi ha autogovern si no hi ha capacitat financera. Perquè és que podríem arribar al pressupost, és que ens és igual en les balances. Volem això perquè és una competència vital que necessita un plantejament com el que fem des de Convergència i Unió, però com el que fa tanta gent, d'autogovern. No hi ha autogovern si no pots disposar dels teus diners. I en l'últim per què, i si em permeteu amb això acabo, i és provocador segurament, però jo crec que és molt pedagògic, doncs pels mateixos motius que ho fa Alemanya. Perquè probablement el que està passant és que el que és Alemanya en el conjunt d'Europa és el que és Catalunya en el conjunt de l'Estat. Amb una petita diferència, que ells tenen poder polític i nosaltres no. I per tant el que ens pertoca és treballar fortament per aquest poder polític. Compte, dic no de la política, no del que puguem fer els partits, és a dir, del poder polític del conjunt del país. Sense aquesta capacitat financera, i aquí és la importància del pacte fiscal, se'ns empetiteix el país, el progrés i el benestar de tota la nostra gent se'n ressenteix, i m'atreveixo a dir que aquesta és la nostra lluita. Tot sovint aquí s'emmascaren lluites, i ho dic amb el sentit no bèl·lic, però sí d'objectius que ens plantegem, s'emmascaren lluites i objectius amb molts arguments i sobretot amb moltes banderes, i té a veure amb tal i com plantejaven Joan, que en aquest sentit potser a vegades no sé si és molt o massa directe, però és molt simplificador i molt aclaridor. La nostra lluita, tingueu molt clar, i crec que hauria de ser la vostra, és la batalla pels nostres diners, desacomplexadament durant els propers anys. I a partir d'aquí, Joan, que segurament deixo moltes coses, comencem el debat, el col·loqui, i escolteu, gràcies per l'atenció i la paciència.